Les narratives transmèdia del grup Geografia Transmèdia. Quan es parla de narratives transmèdia o transmèdia storytelling, solen aparèixer altres conceptes com crossmèdia, multimodalitat o narrativa augmentada. Però què són les narratives transmèdia? El concepte de narrativa transmèdia va ser introduït per Henry Jenkins en un article publicat a Technology Review l'any 2003. Jenkins les defineix com un procés on els elements integrals de la ficció es dispersen sistemàticament en diversos canals amb la finalitat de crear una experiència d'entreteniment unificada i coordinada i on cada mitjà fa la seva contribució única al desenvolupament de la història. Les narratives transmèdia es podrien dividir pels camps de ficció, que inclouen les novel·les, el cinema, sèries de televisió, videojocs i de no ficció, aplicades al periodisme, documentals o gèneres híbrids que recuperen discursos testimonials o històrics amb l'agregació de personatges o accions fictícies. Nosaltres ens centrarem en dos casos de no ficció aplicades per una part a la publicitat, amb l'agència Idees Agitades, i per l'altra a un cas informatiu, El Feriante. Començarem pel cas de publicitat, doncs. Amb l'auge de la web 2.0, el prosumidor, el nou consumidor intel·ligent i antítesi del consumidor dòcil, ha tingut les condicions ideals per consolidar-se, generant opinions en blogs, fòrums i altres canals i mitjans socials. ¿Cuál es la necesidad de una marca cuando tiene que comunicarse con un público el cual ya no está en el mismo lugar siempre, sino que es un público transmedia, llamamos transmedia a la utilización de diferentes medios de comunicación, cuando tiene que dar un mensaje a ser posible único? Idees Agitades és una agència de publicitat amb seu a Barcelona nascuda en la transició entre el món analògic i digital. La seva estratègia de negoci proposa expandir el missatge dels seus clients a través d'anuncis de televisió, conceptes digitals, música, falques de ràdio o documentals sempre sota el paraigües de la innovació. ¿Qué significa transmedia? Es algo que antes se hablaba del 360. Esto pasó, digamos, a llamarse idea líquida por algún gurú de la profesión que le llamó idea líquida, que es una idea que permea a través de diferents canals. Però independentment de com les audiències participin, les estratègies de màrqueting que busquin interacció amb el consumidor productor és fonamental utilitzar el missatge adequat a la persona adequada en el moment adequat. I per això les empreses han de saber aplicar-ho amb efectivitat amb els nous models de narratives transmèdia. Para comunicarlo transmedia, lo primero que necesitamos es la notoriedad. La notoriedad es algo que las agencias, los comunicadores persiguen para hacerse un hueco digamos, en la mente de quien consume la comunicación, para que te acuerdes de lo que te están diciendo. Entonces, la manera que hemos encontrado es hacer una canción. No és tan fàcil tirar endavant un projecte transmèdia, però un dels secrets està en definir molt bé la història i els seus arcs narratius pels diferents canals i xarxes i utilitzar un llenguatge senzill. En el cas d'Idees Agitades i per determinades campanyes, el seu missatge l'executen a través de la música. A través de la herramienta de la música hemos hecho que viva en redes sociales a través de que la gente interactúe con la canción, haga una versión de la canción. Pero no con nuestro Mateo, sino que se invente su propio insight. La vida es negra, ¿lo ves todo negro? ¿Qué voy a hacer? Pues lo pintas de nuevo. La darrera campanya d'Idees Agitades ha estat per l'empresa Titanlux, un repte, segons diu el propi Marcos Cuevas, perquè ha suposat fer-la aparèixer de nou al gran públic després de 25 anys sense fer publicitat convencional, amb el que implica saber adaptar-se als nous reptes que porten els nous suports de la comunicació en xarxes, és a dir, adaptar-se a una narrativa transmèdia que fa 25 anys no existia. Les narratives transmèdia per informar, el cas de El Feriante. L'objectiu d'informar és aconseguir que algú s'assabenti d'alguna cosa. Els mitjans de comunicació, per tant, volen aconseguir captar l'atenció del públic per tal de transmetre les informacions que ofereixen. Un mètode per captar aquesta atenció han estat les narratives, és a dir, explicar aquestes informacions com si es tractés d'un relat o una història. Com a mètode informatiu que pretén arribar al màxim de gent a través de les transmèdia, tenim El Feriante, un documental interactiu sobre un projecte penitenciari a l'Argentina. Els suports que fan servir són ràdio, una revista, un mapa de fires, un àlbum de fotos, música, un llibre, vídeos i, per últim, les xarxes socials. Per tant, podem veure com ens intenten explicar una història a través de 8 suports diferents. D'aquesta manera, el públic pot escollir les formes d'informar-se que més li interessin. Com podreu comprovar, acabem d'entrar a la pàgina web del documental.
Des d'aquest webdoc es posa a l'abast del consumidor tots els suports des dels quals pot accedir-se a la informació. En primer lloc observem el mitjà principal, el vídeo des del qual es reprodueix el documental. També veiem com podem enllaçar ràpidament amb les xarxes socials que juguen un paper informatiu i publicitari simultàniament. Com podem observar, el webdoc permet la interacció amb l'espectador, oferint-li una experiència més completa. La plataforma i les transmèdies s'adapten a la perfecció amb el nou model d'espectador actiu que sorgeix amb l'era digital, on aquests escullen allò que volen veure. Per tant, les transmèdies juguen un paper fonamental per tal de difondre una informació a tots els públics. Destacar, finalment, que el sistema utilitzat pel Feriante és cross-media, és a dir, que els diferents suports són complementaris i cadascun explica una part de la història, cosa que fomenta aquesta interactivitat amb l'espectador. Comparativa i conclusions. En el cas publicitari de l'agència Idees Agitades, és una empresa que deixa clara la necessitat que tenen les marques d'apropar-se al consumidor d'una manera original i efectiva. Utilitzen la música per buscar notorietat i fer-ne ús amb la interacció de l'audiència, cosa que ens fa concloure que la publicitat ha canviat envers el consumidor. Les estratègies de màrqueting necessiten renovar-se constantment i és important conèixer tots els mitjans per tal d'arribar a tots els consumidors. En el cas informatiu del Feriante, ens expliquen una història a través de diferents mitjans per arribar a un públic més gran i heterogeni, i ens fa concloure que és una idea eficaç per tal de fer arribar aquesta història al màxim públic possible i que és una forma de poder explicar la mateixa història en mitjans diferents. Si comparem els dos casos, Idees Agitades s'enfoca a vendre i a donar a conèixer un producte i una marca segons les exigències que marca cada client i a través d'uns mitjans que generin interacció buscant l'acció-reacció amb el consumidor. El Feriante busca transmetre un missatge i un discurs social al màxim públic possible. També ho han fet creant una narrativa transmèdia adaptada a les diferents maneres que utilitza un públic acostumat a informar-se. Per això inclouen la ràdio, el llibre i un webdoc amb força continguts. Ja sigui per vendre o per informar, es busca arribar i reclamar l'atenció a la màxima audiència possible. Però fins a quin punt moltes xarxes dispersen un missatge? O fins a quin punt això genera una nova manera de comunicar que ens fa canviar com a receptors consumidors? Els grans reptes per arribar a les audiències sempre han estat a l'alçada d'adaptar-se als canvis per l'arribada dels nous mitjans. Però i els consumidors? Ells, nosaltres, sempre tindrem l'última paraula.